ràdio. Escolta la vida. Catalunya Ràdio. L'escoltes, la sents. Bon dia, són les 7, benvinguts al matí de Catalunya Ràdio. L'actualitat del dia arriba molt farcida amb moltes qüestions d'interès, com ara, per exemple, a la plana internacional. Els problemes domèstics ens encanta fer ràdio per tots vosaltres. I ara entrevistarem Bin Laden en exclusiva. A més, les 4 de la tarda i 20 minuts en directe des de l'Embolsa Parada de Catalunya Ràdio, encara fins les 7 i a punt per... La ràdio líder de Catalunya la fan les persones. Catalunya Ràdio. L'escoltes, la sents. És curiós perquè aquests dies parlo amb els companys de la ràdio i no tenim l'impressió que hagin passat 25 anys, perquè el ritme en el que es treballa als mitjans de comunicació és tan fort i és tan de cada dia, que és una miqueta com la vida. Hi ha un moment que et decideixes aturar, mirar enrere, i han passat 25 anys. Ens ha passat això. I tenim la impressió que han passat 25 anys, que hem aprofundit molt la relació amb els oients, amb el país, i l'emoció que hem viscut amb els oients avui reflecteixen fins a quin punt aquests 25 anys han sigut de profit i justifiquen l'esforç que tothom ha fet perquè la Ràdio Nacional de Catalunya sigui una realitat potent. 25 anys.